Jerry, què passa? Què tal, què passa? Què tal? És tot el contrari que el Calvo, o sigui, no costa molt veure't. Jerry, tu fas doblatge també, no? Sí, també. I imitacions. Vinga, va. Sí. Quina és la teva favorita? Oye, joven, ¿y por qué no te vienes a la Bar de Mou? Estamos todos aquí tomando una cerveza, ¿no? Oh, és Lenny. Lenny o l'altre, no? Lenny. Lenny. O l'altre. O l'altre. Ha sigut superracista, això, no? Clar. El Carl. I aquí dobles. Heu vist la sèrie de Los Anillos de Poder? Sí. Doncs, per no encasillar-me, doblo a l'Elfo Negro. Però va ser casualitat o va ser com... Busquem una persona negra per fer... Perquè ara passa això. Sí, vam audicionar. Anava a dir dos normals que jo. Estic condicionat, perdó. I em van escollir a mi, però perquè sí que és veritat que també hi ha la demanda aquesta de que si l'actor original és negre, aviam si el pot doblar un negre. Sí, hi havia un tio amb les orelles d'elfo, però blanc, i van dir no, el negro. Discriminació positiva.